Si bé és cert que Cardedeu no fa grans processos, el Via Crucis va atraure els seguidors dels actes més religiosos de la Setmana Santa cap a la parròquia de Santa Maria. Divendres Sant és un dels dies més importants de la litúrgia cristiana, ja que es commemora la mort del Jesucrist a la creu. És per això que els fidels van sortir als carrers del centre per seguir el recorregut, el camí de la creu. Des d'una silenciosa plaça de l'Església s'iniciava el Via Crucis d'enguany, 14 passos que segueixen per repassar les diferents etapes de la condemna a mort, la crucificació i l'enterrament del Messies. La gentada avançava en silenci, il·luminada per les espelmes, fins a aturar-se en una de les 14 estacions. En aquestes pauses, en l'itinerari del Via Crucis, es feia una oració i es llegia un fragment de l'Evangeli. A més, enguany tampoc no han faltat les saetes d'una fidel emocionada i entregada. Aquí,